Joan Riutot, que ja va aturar un penal la setmana passada, va ser el millor home del Constància al clàssic contra el Poblense. Només aquest xut de fora de l'àrea d'Aitor Pons va superar el Portinquer. Gran gol del davanter menorquí. Va ser la diana definitiva, tot i que les ocasions locals continuaren. Manco feina, però també brillant. Va tenir el porter, Kevin Ulbricht, que amb aquesta mà evità l'empat. El Constància va tenir una altra ocasió, però ni aquesta ni les altres que varen tenir els d'Òscar Troia pujaren al marcador. Agònica victòria del Mallorca B a Manacor. Un cop de cap d'Andreu Hernández al temps afegit va donar els 3 punts als homes de Julián Robles a la Capellera. El filial continua 2 punts del líder, el Poblense. A 6 està ja l'Eivissa després d'empatar el derbi pitius contra el Sant Rafael. Juan Carlos Ortiz avançà els de Vicente Sant Romà amb aquesta gran vaselina amb la cama esquerra. Encara millor va ser el gol de l'empat dels locals. Atenció a la xilena de Sergi Moreno per posar l'empat a 1 definitiu. Amb els mateixos punts que l'Eivissa es troba el Formentera, que guanyà per la mínima Esporles. Atenció a l'assistència d'Esperó de Garmendia per a Juan Carlos, que fa l'únic gol del partit. Pluja de pals Esporles. El primer de Mascaró per als locals. El travesser l'envia a Terol amb el cap. I el jugador del Formentera es retrobà amb la fusta, amb aquest xut de fora de l'àrea. I així acabà el partit. El travesser evità l'empat de l'Esporles després del xut de Samudio. La sorpresa de la jornada va ser la victòria del Santanyí contra el Platges de Calvià. Llull va fer el primer al minut 24. 9 minuts després, Rubio feia el segon i posava terra per enmig. El Platges no es va rendir, però es va trobar amb un gran Mingo. Pacheco de penal va ser l'únic que va poder superar el porter local a les acaballes del partit. 6a victòria consecutiva per l'Andratx, que ja és 6è. Els andritxols superaren el Collerense Can Caimari. Palmer va fer el primer, culminant un contraatac visitant. A la segona part, Ballester va tenir el gol de l'empat, però el seu gran xut s'estavellà amb el travesser. Rubén Nova, al minut 70, va fer el 0-2 definitiu. I a la primera B femenina, el Collerense va sumar un 9 punt a casa. Les del Coll d'en Rabassa van resistir davant el Màlaga, setenes a la classificació. Tot i sumar aquest treballat empat, el Collerense continua com a coer, amb 5 punts, 3 menys que el Tenerife B, que marca la salvació.